l'activisme estètic és una eina dins de l'activisme que se centra sobretot en la imatge de les dones negres, sobretot en la pell i en el cabell, no? És oferir, d'una banda, oferir a les dones negres la informació i les eines per tal que tinguin cura de la seva pell i del seu cabell sense transformar-los en substàncies químiques que són molt perilloses per la salut i que al final són causants també d'enfermetats, i d'altra banda també és crear una mica la consciència a la població en general de com el racisme també o atravessa, no?, el que són els cànons, l'estètica i la percepció que tenim del que és bonic, no?, de les persones que són, del que és la bellesa, no?, i del que no ho és.